L'objecte d'avui és el pot de vidre. El pot de vidre és el meu aliat per tenir la cuina ben organitzada i el material ben distribuït. El pot de vidre és un objecte fantàstic de material noble, metall i vidre i molt econòmic. Així doncs, si compreu iogurt, si compreu Bonítol, oli de coco, tots aquests productes que venen en pot de vidre, senzillament netegeu el pot i guardeu-lo. Jo després l'utilitzo per guardar, per exemple, infusions, per guardar fruits secs, per guardar dacsa, fins i tot per congelar brous. Manera de saber de què deu ser el brou que tens congelat? Doncs, amb un retolador apuntem el nom de la cosa que anem a congelar. Guardar pots de vidre buits i nets sempre serà de gran utilitat, perquè ens permetrà tenir els armaris ben organitzats, els productes que comprem a granel ben conservats i la nevera. Dins la nevera tindrem cada cosa al seu lloc. La remolatxa començada, aquell pot d'olives que vam obrir i ens en van sobrar, el brou de verdures d'aquesta setmana i també l'orenga. El julivert es conserva molt bé en un pot de vidre.